no em cansaré de repetir que una intro així... I si a sobre és amb remix. Sí, Spider-Man is on the house. Puja això. Ferran. He tret la veu, per posar-me allò. Sabeu quina és, no? House of the Rising Sun, la casa del sol naciente. Avui portem una casa, no és la del sol naciente, però portem una casa que ja té uns certs anys ja, són edificada, diguéssim, en format de còmic el 2015, però per què la portem ara? Que a més és la casa de Paco Roca, ja ho hem dit abans a la introducció, i és de l'editorial Astiberri, que no sé si la coneixeu, però sincerament és una editorial que em sembla que sempre encerten. O sigui, trobo que hòstia, què està passant? Ferran de Fons, DJ... Sí, no sé, aquí el programa. Treva. Como ve que lo de la radio no está tan claro, está intentando forzar su profesión de DJ. La torno a llançar, a veure si s'aguanta ara. Venga, tira, Pol, adelante. No, me ha hecho gracia porque de Astiberri precisamente hay un cómic de Eddie Campbell que se llama Baco. No sé si lo conocéis. No. Me han hablado muy bien de él. No, Baco del dios Baco, del dios del vino. Ah, Baco, no Hostia. Baku. Es que pensaba que decías Baku, que es una que se hizo una película también. Pero en plan marinero, o sea, trasladando el personaje a una realidad más conocida. Y pinta muy bien. Astiberri, us recomano que fullegeu el seu catàleg perquè realment tenen l'hòstia de coses i en sobretot... còmic, eh? Sí, i els vam poder també entrevistar al so del còmic, que nunca salió, però sí, ahí la tenim. Tenim entrevistes algun dia. de recàmera. Bueno, nois, per què us porto un còmic de 2015? Pues perquè, com diem molts cops, està de rabiosa actualitat. I per què? Doncs perquè està nominat a millor edició nord-americana d'un còmic internacional. Els Premis Eisner, que què són, Adriano, los premios Eisner? Los gameplay... ¿Dónde tengo las chuletas? Los Game Awards de los cómics. Will Eisner. De los Oscar, de los Que premios. venen de Will Eisner, no? Exacte. I Will Eisner és... És el llibre que tens tu a casa que em vas ensenyar l'altre dia. Què es diu? Com es titula? El llibre? L'animació és el de les És príncipes el pare de d'animació. la puta animació. Ahí les dau. Hostia, tendríamos que para, es hacer el cosas para así, los pero con los conceptos, oyentes, ¿no? sí. Dejar una pregunta en el aire. No habrá sorteo económico, ni viajes. És ni com la nada Dora por el estilo. l'exploradora, saps? Que fa una pregunta i espera que els nens contestin. Pero lo podríamos hacer con los oyentes, esto. Ya lo hablaremos. Bueno, nois, però tornem. Qui hi ha al darrere d'aquest còmic? A part d'Astiberri, doncs hi ha Paco Roca, que jo crec que aquí el coneixem tots, segur que el teniu present, sobretot perquè hi ha hagut moltes adaptacions al cinema, entre elles, per exemple, Arrugues, que aquí sí que, com a mínim, l'heu vist, no sé si hi ha llegit, però l'heu vist? Jo he vist la pel·lícula, d'animació. vaig començar el còmic i ho sento, jo no vaig poder. A mi la No? pel·li em va agradar. A mi em va agradar. Dura. ¿Sí? Yo no he leído Es ni el durilla, cómic es ni he visto la El peli. tema de l'Alzheimer és És durilla. I després té un altre còmic que s'ha adaptat i que a més està a Movistar Plus, ja que comentàvem abans el tema de Movistar Plus, que és Andanzas de un hombre en pijama, que em sembla una Bueno, lo adaptació han dejado fatal, ¿eh? dolentíssima. Però Porque és per portar a cine malament, eh? De veritat Vale, t'ho vale. dic. No, de hecho, lo he oído mucho, que han hecho Es cantidad de críticas negativas. Y en cambio, la obra original está bien, ¿no? Sí, que a mi em fa ràbia, perquè jo ho vaig fer al revés. Primer vaig veure la pel·li i vaig dir, no pot ser que el còmic de Paco Roca sigui tan dolent. I no. Llavors, l'adaptació, a més, és amb l'Arévalo. No l'Arévalo de Sí, los el Raúl gangosos. Arévalo. El Raúl Arévalo. Exacte. Molt dolenta. Però bueno, estem parlant de l'escriptor, del dibuixant, o sigui, ell sobretot també ha dibuixat molt inclús per il·lustrar biòpics de gent en el còmic, però aquest cop doncs, portem la casa. Llavors, com que avui parlem d'aquestes mirades nostàlgiques, aquesta mena de vistes al passat, aquest còmic té totalment aquesta vista al passat. Tu, Ferran, ja ho comentarem, però tu l'has pogut llegir? Sí, jo me l'he llegit, sí. I parla d'aquests moments també millor. Sí que és veritat de que Paco Roca sempre fa servir aquesta mena d'històries autobiogràfiques, és a dir, tira molt de seu background, no? Sí. I en aquest cas, doncs, un altre cop, un autobiogràfic de la pèrdua del seu pare. D'acord? Per això també hi ha relació amb Arrugues, o sigui, Arrugues també té una història també autobiogràfica i tot això. Llavors, aquesta història el que ens comenta és el tema d'una història de 3 fills, de com tornen a la casa de camp on es van més o menys criar, de quan eren petits, no? O més joves. La segona residència, no? Sí, o sigui, realment és com... És una torre, però clar, una torre on passaven els llargs estius o les vacances, a més... El confinament, si l'agafen a temps. I una torre i una casa, una abans. torre que va construir el seu pare amb les seves pròpies mans, amb l'ajuda dels fills. Sí, o sigui, clar, hi ha també ells comenten molt aquesta història gairebé de la sobreexplotació de quan eren nens, no? Hòstia, és que ara, no, vista atrás, veiem que nosaltres veníem com si fos un camp de treball realment, aquí els estius, a construir casa, i si no era construir casa era plantar o recollir aliments, o hi ha com una història també que quasi de crítica al seu pare, no? Però llavors, ells tornen a aquesta casa, ara que fa un any que ha mort el pare, per veure què fan. Veure què fan, sobretot des del punt de vista de la reformem i la venem, i ens oblidem ja d'aquest tema, o el que va sorgint durant el còmic és, hòstia, ens l'hauríem de quedar, clar, però si ens la quedem, qui ho fa? Perquè som 3 germans que realment som la nit i el dia, totalment entre ells.
mai tenen gaire relació, és a dir, és com un punt de trobada si la casa, que aquí també ve aquest punt quasi nostàlgic, no? Aquesta emotivitat que té el còmic és aquest punt de trobada a partir d'una mort, no? Que és... Bueno, y además es una historia muy común, generalizada en muchas I familias. una cosa que li he destacat al Pol, a mi m'ha connectat bastant, aquest còmic m'ha agradat bastant, i li deia, clar, és que és un còmic molt proper, no és una història excepcional, al revés, és una història molt comú, i això farà que molta gent connecti. Jo personalment tinc una història semblant a la família, amb una casa a Galícia, i a mi m'ha agradat bastant. Cuéntanos. No. Vull que el Pol continuï perquè ens queden 7 minutets. ¿Qué tal? La casita y cómo? 7 minutets i el Pol té un ratet. El queijo. No, doncs estem parlant un altre cop d'aquests còmics contemplatius, per dir-ho així. Llargues caminades pel camp, això ho has pogut tu veure, no, Ferran? També inclús aquestes vinyetes que són com fotogrames, que és una cosa que també el Paco Roca jo crec que té molt conscient de si mai es tradueix al cine. Ell té molta visió de cinema, jo crec, i aquests fotogrames, aquestes vinyetes que són repetides, pràcticament hi veus molt poc moviment, és molt cinematogràfic, això. Llavors, sí que suena otra canción de House. Sí, l'elecció de les cançons d'avui és algo que tenga casa en el títol. Anava a portar la Casa Azul, però ja no. Ui, ostres, doncs mira, la podíem haver portat. Sí, a mi m'agrada. No, però llavors què passa? Paco Roca el que fa és, amb aquests 3 personatges que venen també farcits amb altres minipersonatges que són el fill de la germana o el marit de... no, la dona d'un dels germans. Són 2 germans i una germana i tenen dues parelles. Són historietes, van explicant historietes. Us heu de pensar, és una mena de confinament que entre ells es van explicant, batallites, hi ha piques, però tot és molt, molt, molt visual. O sigui, és un còmic que realment jo crec que té números, ara que està als Eisner, per ser adaptat. Llavors, què passa? La gràcia de la història també és que això que hem dit de la nit i el dia són els piques. O sigui, realment el còmic hi ha un moment que comencen a avançar ja aquestes discussions, aquestes disputes, no? Algo molt disruptiu, per exemple, de que un germà és l'artista, és el que deixa... És l'escriptor, és guionista i ara vol la seva... Sí, però és aquest punt artístic de que, hòstia, la vida, pues mira, si arriba tard, o sí, ¿no? Com vosaltres dos, Adriano y Carlos. Claro, es que esto es lo de la naturaleza que hablábamos, Paul. Al final hay gente que tiene serpientes en el interior y nosotros tenemos un impuntual nato. No, pero... Y vosotros un puntual excesivo también, No, perdona. decirlo, O sea, ser puntual excesivo es llegar al segundo. Poli y yo llegamos 10 minutos antes. Ser impuntual o muy puntual también es algo de impuntualidad, ¿no? La solución está en los viajes en el Eso dicen los impuntuales, sí. Todos. Però tornant a això, hi ha aquest personatge que és més artista, i l'altre ja és el de peus tocant terra, el més pràctic, no? Que són, però sobretot, sí, són els dos més piques, perquè amb la noia tampoc hi ha coses, però un gran tema és el fet de que el seu pare, que a més era una persona superviva, que era un cul inquiet, no? Que a partir d'una malaltia degenerativa doncs, es van aturant, no? Per dir-ho així. Llavors, sí que és veritat de que un dels germans els hi retreu als altres de que no estiguessin als últims moments, perquè cada un havia fet la seva vida i ell era una mica el que anava a l'hospital i se suposa que és el que va prendre la decisió, diguéssim, de desconnectar-lo. Sí, el pare. I llavors els altres li reteuen que agafés aquesta decisió. Això és un tema comú, vull dir, que l'hem vist amb molts guions, moltes històries. Llavors, què passa? Que la història ja és aquí, no hi ha més, o sigui, realment et pot agradar o no, que això és el que comentàvem abans, Ferran. Pots tenir inclús altres còmics al cap que hem portat aquí, com Blankets, no? Que també és un fet autobiogràfic, i inclús hi ha un que es diu Piruetes, que a mi m'agrada molt, que és de la... com es deia? Tilly Walden. Però pel fet d'aquests còmics que estàs esmentant, pel fet de ser de fora, no trobes que la casa, pel fet de ser d'aquí, pot generar molta més empatia? Tot i que sigui un tema comú aquí... Val a dir, sense tornar al teu amic de la Orden, té un estil molt mediterràniament, és a dir, molt estrellada, molt... publicitari. Sí, és a dir, per exemple, ja només amb el maltractament de color que té... Paco Roca ho té normalment en els seus còmics, no? Però té un tractament de molt dels ocres, quan vols demostrar un lloc és àrid, no? Els blaus de nit, té un joc molt de colors, i això és a la que ho fullegeu una mica el còmic, realment veureu que té una paleta de colors que és molt interessant. Llavors té molt aquest tarannà de la gent latina. I que està fet per agradar. Sí. A la vegada que té un tema molt dramàtic i complicat de desenvolupar, a la vegada la seva cromàtica està feta per agradar. És absolutament la inversa en qüestió cromàtica. Blankets és blaus, són colors freds, no? Freds. Inclús Piruetes, aquest que comentava, de Tilly Walden, que per cert, Tilly Walden també està nominada, però no aquesta categoria, sinó està amb el seu nou còmic que es diu Me estás escuchando, que a més opta 3 Eisners i dels grossos. T'estoy escuchando. Gràcies. Que no competeixen entre ells, però Piruetes també explica aquest rotllo com autobiogràfic, que a mi personalment m'atrapa més que La Casa, però La Casa realment és un còmic molt recomanable. Sobretot és un còmic d'aquest iniciador
iniciatiu, bueno, no sé com dir-li, però iniciàtic, d'aquesta gent que potser inclús no ha acabat mai de connectar amb un còmic, perquè molts cops tenen l'estigma de que és DC o Marvel, però aquest còmic és un d'aquests senzills, històries senzilles, desenvolupaments... Sí, és que argumentalment no hauries de destacar res, en el sentit de que és una vida. Són retales de momentos de recuerdo del passat y com reflexiones d'aquest passat ara mateix. Bueno, al final me da la sensación de que Paco Roca cubre, ¿no?, un espacio dentro del cómic que quizás se ha podido explotar, que yo no soy quizá conocedor de ello, pero que a veces es interesante, ¿no?, al margen de lo que comentabas, que ofrece mucho más que DC o que Marvel. No, i tant. Pero vengo a decir que son espacios dentro de la dinámica del còmic. És com dir Sharknado i Primavera, Otoño... Bueno, però està bé, com a contrapunt, gestió d'una super mainstream, perquè no són creadors, són gestors, no són directors, són gestors, y después autorías. Hemos aprendido varios conceptos hoy, está muy bien. Conceptos o expresiones. O sea, los directores de Marvel no són directors, són gestores de contenidos marvelitas. I per acabar, com sempre, això ho podeu trobar a llibreries, podeu trobar online també, i quan les acaben de desinfectar a les biblioteques, doncs, quan hagin passat els 14 dies, no, són de desinfecció dels llibres, doncs allà les trobem.